Bé, em toca a mi cloure aquesta sessió de Tripartito, que dic jo, que per primera vegada agraeixo al DEA, perquè fa anys que estem amb ells col·laborant, però potser sí que és veritat que l'ESGAE ha explicat les ajudes que té a nivell d'entitat de gestió i ens semblava una excel·lent oportunitat. No m'enrotllaré una amb una, el que era més important és que sapigueu que, a part de ser una entitat de gestió de drets, una entitat que, per tant, gestiona la propietat intel·lectual dels guionistes, dels directors i dels músics de les bandes sonores de les pel·lícules, que no només ho fa pels seus associats, sinó per als convenis de reciprocitat que tenim amb les 250 entitats de tot el món. Qualsevol productor ja ens coneix i sap que qualsevol cosa que és adquirir els drets de propietat intel·lectual per un film ha de passar per una entitat de gestió. Bueno, doncs a banda d'això, que no us explicaré avui perquè la gent coneix bastant el que és ESGAE, us explicaré el que no coneixeu d'ESGAE, que és la seva fundació. La seva fundació és una fundació privada, tot això que us explicarem també va al sector, però principalment als socis que són associats a casa nostra. És a dir, en aquests moments hi ha 128.000 socis, dels quals no tots són espanyols, heu de saber que l'ESGAE, la E no és espanyola, la E és d'editorial, i per tant l'ESGAE està en tot el món. Qualsevol guionista, director o músic que es vulgui fer de tot el món de l'ESGAE, perquè consideri que és l'entitat que li gestiona millor els drets, es fa de l'entitat privada. I per tant tenim bastant director i guionista i músic iberoamericà, i hem entrat en el món asiàtic i estem molt presents en el món llatí i de Miami i de Nova York per detectar tot el talent que podem dir no anglosaxó, que amb això les majors americanes saben detectar-les molt bé, el nou talent, i per tant nosaltres estem a tot el món. I la fundació el que intenta principalment amb aquestes quatre potes, bueno, la primera i la més important, l'ESGAE el que li toca és fer bé la feina d'administrar els drets, i la seva fundació és intentar donar ajudes que ara us explicaré, però sobretot és fer el que estem fent avui. Aquesta casa des de fa molts anys vol ser la casa perquè tots els que realment esteu fent promoció per aquesta autoria emergent i aquest nou talent tingueu aquesta casa oberta. Per això amb DA, amb Inèdit, amb Catalan Films, amb Dones Visuals i estem treballant ara, qualsevol que vulgui detectar talent en aquest país sap que compta amb les nostres instal·lacions, que ens posem a la seva disposició i que són casa vostra per poder fer aquesta activitat professional tan important a Catalunya. Doncs dir-vos que Fundació fa coses a nivell més d'ESGAE Catalunya i coses més de tot l'estat internacional. Principalment vella per tres coses, a part dels drets. Molta activitat social, cultural i assistencial. El gran desconegut és què passa quan la gent té problemes. Té problemes econòmics, no pot pagar el lloguer, no pot pagar-se una intervenció, a l'estat no et considera professional perquè no estàs en l'epígraf adient, no has cotitzat, i excepte que pots estar en l'epígraf de toreros, que és l'únic que tenen clar, regeneradores, és a dir, el Ministeri d'Hisenda, Montoro diu, estàs donde? En los regeneradores, en los toreros i altres espectáculos. Los otros espectáculos està tot l'altre món de la creació. Bé, doncs tenim un problema, aquesta gent no ha tingut contractes, aquesta gent no s'ha donat d'alta, aquesta gent no ha cotitzat, i després venen els anys durs, no? Els anys durs que ningú et coneix, no tens feina, t'arriba la teva edat difícil. Doncs ara us explicaré que tenim ajudes assistencials adreçades directament a guionistes, directors, músics, també ho són d'aquesta casa els dramaturgs i els coreògrafs, és a dir, tot el que és no interpretació, sinó creació, creació d'art dramàtic, d'art audiovisual i d'art musical. Ara us explicaré molt en grans línies tot aquest tema d'ajudes, beques i laboratoris, molt semblant a les persones que m'han precedit. Per exemple, ajudes, què detectes, GAE? Que el que principalment a vegades va pel món a presentar-se, a vendre's, és el productor. I fins i tot s'havien donat casos que una pel·lícula s'està presentant en una fira, en un mercat, i el que a vegades puja a l'escenari a recollir els premis, si us adoneu, normalment és el productor. Mai està a la cara de l'autor. Bé, doncs és que intenta pal·liar-ho i té una ajuda directa perquè l'autor que et fa estrena a Cannes o fa estrena a Xangai pugui ell anar a vendre's ell, la seva cara. Perquè no és el mateix fer passadissos des del món de la producció que fer passadissos des del món de la creació.
els contactes, el que et vegin. Per tant, vam detectar que ningú ajudava directament a l'autor i nosaltres tenim una convocatòria. Està durant tot l'any oberta i a mesura que se va produint la possibilitat de viatjar, la demanes. No m'he recordat de dir-vos que la persona que més sap d'aquest tema és la Sílvia Pérez, és la persona responsable de totes aquestes ajudes aquí a Catalunya, per tant, després estarem en el networking, no refrigerio, i podrem parlar una mica, si esteu interessats alguns, en aquestes línies. Beques. Bueno, pues també veiem beques simplement d'autoria, és a dir, gent que coneix, i no necessàriament ha de sonar a la universitat, sinó es fa un planteig de formació continuada amb beca internacional. Bueno, doncs hi ha una ajuda, de tot això teniu a la nostra pàgina web els requisits, les bases, el que s'ha de presentar, no m'estendré. Dir-vos que, per exemple, també hem començat el sistema de beques a universitats o escoles superiors de Catalunya que tenen un nivell de matrícula alta i que sabem que hi ha gent que no pot cursar estudis perquè no té poder adquisitiu, doncs, per exemple, SCAC compta amb quasi 40 beques d'ESGAE. Això vol dir que SCAC ens presenta cada any, hi ha 40 persones que donen aquest perfil, aquest tal, i no poden cursar estudis superiors, sempre dirigits a guió o a direcció. Mai en tots els altres àmbits, perquè nosaltres el que fem és ajudar a guionistes i a directors. També vam detectar, ara ja ho fan bastantes institucions, però vam detectar que laboratoris com el que està fent ara Dones Visuals, que des d'aquí les aplaudim perquè estan fent una cosa molt sèria que nosaltres fem a nivell de tot l'estat espanyol i que s'assembla molt, que ja fa 5 anys que la fem, que és que fem un laboratori que dura tot el curs i s'escullen entre tots els socis d'ESGAE que presenten una proposta de guió, en aquest cas és guió de cinema i creació de sèries de televisió, es fa una selecció i es seleccionen 6 guions. I aquests 6 guions estan durant tot l'any en contacte amb aquest grup, es veuen mensualment, presencialment, tenen un tutor professional, internacional, per tant un tutor que és de l'ofici i que fa tutoria contínua sobre aquest guió, que el segueix i que entre ells fan una cosa que l'ESGAE també en el seu moment ho va fer amb el Teatre Nacional de Catalunya en dramatúrgia, que ens ha donat molt bon resultat, que és el T6. El nostre T6 de dramatúrgia, volem fer un T6 a nivell de cinema. Ells i els alumnes també fan relectura dels seus guions. No només hi ha un tutor que te guia, sinó que els altres intervenen en els teus guions i hi ha un creixement dels teus propis col·legues que opinen sobre els teus guions i, a part d'això, un professor que et fa de mentor o de tutor. Tenim aquests dos i normalment ara ja s'estan acabant i es convocaran a la tardor. Per tant, atents a les convocatòries d'ESGAE, que en aquest cas sempre es publiquen a la seva pàgina web. Premis, home, doncs tenim un de 25.000 euros, que és el Premi Julio Alejandro de Guió. La gran majoria dels guionistes no ho saben. L'ESGAE dona un premi al millor guió i el donen amb diners per fer possible que tu puguis finançar el teu propi projecte, els requisits, les bases, tot això, també estan a la pàgina web. Després tenim un acord amb les 18 escoles de Catalunya que estan formant nou talent. I amb totes vam pactar amb Sitges, des de fa, ara farem l'any que ve 25 anys d'aquests premis, que tinguessin oportunitat de les escoles que hi han acabat, les pel·lícules de fi de grau, presentar-les en el marc del festival i ESGAE dona el premi al millor guió, a la millor direcció i a la millor música de curt. Això vol dir que després aquests 3 curts s'exhibeixen en l'Auditori Gran Malià de Sitges. Els socis nostres també participen en totes les ofertes que se fan des del propi festival d'assistència a les coses professionals, als tallers, i per tant els tractem, aquells alumnes que estan sortint de les escoles, des d'un punt de vista professional. I tenim un premi que quasi ningú coneix, que és el de recerca. Hi ha gent que necessita fer recerca, anàlisi del que ha de fer abans de l'escriptura del guió. Recerca històrica, recerca de memòria, recerca d'infons, recerca de mercat d'indústria. I aquí sí que es pot presentar producció i indústria cultural. Algú que estigui fent recerca on posicioni la nostra autoria i que dintre d'aquest estudi, que pot ser acadèmic, posi en valor la creació
en aquest moment de Catalunya o de l'Estat espanyol. Convocatòries, bueno, doncs, tampoc la gent coneix que hi ha l'ESGAE en curt. L'ESGAE en curt és un tema que tenim un cinema i una sala a Madrid, que és la Sala Berlanga, i sobre aquest cicle, que per exemple avui aquesta setmana està Sitges, emetint totes les millors pel·lícules de Sitges que creu que ha de presentar a Madrid, i va a les 6 seus de nivell d'estat espanyol, que és Santiago de Compostela, Sevilla, València, Bilbao, Madrid i Barcelona. I a més, en algunes coses, com a l'ESGAE en curt, s'ha arribat a acord amb Televisió Espanyola, que fins i tot hem tingut seccions a Televisió Espanyola on hi havia tots els curts que ESGAE premiava. A nivell d'ESGAE Actuatoria, teníem una pantalla directa amb Televisió Espanyola per un acord que té ESGAE amb la televisió. Amb tots els festivals hi som, igual que MDA estem fent aquestes jornades, amb Inèdit ens han vingut amb una altra proposta, que és llançar el primer Inèdit Shorts, és a dir, els primers curts de gent jove que el que fa és que el seu curs tracti de música, documentar la música. Dos arts que nosaltres gestionem. Pues l'any passat, amb un gran èxit, se'ns van presentar moltíssims documentals, i per tant ja s'ha llançat la proposta, si algú està interessat i està treballant en curt documental musical, el 31 d'agost s'acaba. També, com fa Catalan Films i fan tots els festivals, allà on l'ESGAE pot veure que hi ha un mercat, Iberoamèrica és un mercat molt potent, nosaltres tenim molts socis iberoamericans, doncs des de Bogotà Visual Market, des del BAM, es fan com una mena de taller, és a dir, els nostres socis s'apunten, poden anar a aquest taller i estan durant tot aquest temps en el festival o en el mercat, doncs contactant tot el que anteriorment les institucions han parlat, contactant amb productors, contactant amb altres guionistes, amb altres directors, i estem molt implicats en aquest mercat. I amb Connect Fiction, que veig que Catalan Films també hi estava present, perquè evidentment es fa a Santiago de Compostela. Santiago de Compostela, la Junta de Galícia, té un acord amb ESGAE molt, molt potent. La Fundació ESGAE té un paper molt important en Connect Fiction i fem possible que els guionistes nostres estiguin presents en Connect Fiction d'una manera molt proactiva. Estem, el que us deia, amb totes les universitats, estem fent una cosa molt interessant, no sé si està el Jordi Balló aquí, però amb la Universitat Pompeu Fabra, igual que amb l'ESCAC fent beques, a l'Institut Pompeu Fabra no disposaven de poder contractar professorat que aixequés l'excel·lència acadèmica que tenien en guió i en direcció. I llavors amb el grau que fan ells de comunicació audiovisual, fem possible que quatre socis nostres imparteixin tutories als alumnes que estan fent el treball de final de curs. Per tant, Isaac i la Cuesta, o Isaac Campo, o Marc Coll, o Carla Simó, és a dir, quan la universitat ens proposa, contractem directament els nostres socis i aquí venen a fer un taller durant 10 dies als alumnes d'aquesta universitat perquè amb ells, fora del context universitari, tinguin relació amb una persona que els hi parla de guió i de direcció. Són les tutories que fem amb la Pompeu Fabra. Fem tots els pitchings amb el documental creatiu de la UAP, aquí fem contacte que els alumnes aprenguin a explicar els seus guions, els hi posem fil a zero amb productors importants, i la Blanquerna hem començat unes coses molt interessants que són trobades amb autors directament, amb gent de gènere, o el Jaume Balagueró, o Pau Freixas, o ara el Cesc Gai, que concretament els hi expliquen per què estan treballant no cine de gènere o què tenen d'autor la seva cinematografia, si es pot parlar de cinema d'autor. I per últim, dir-vos que la formació aquí estigueu al tanto, és a dir, contínuament estem fent classes magistrals, estem fent tallers, és a dir, intentem detectar que si hi ha a Barcelona un tipus o una tipa molt interessant, vingui aquí 2 hores, 3 o 4 i aprofitem el talent que ve per Barcelona per tenir aquí cursos que a vegades només són o tallers per 15 o 20 guionistes nostres o directors, però que val la pena fer-los. I per últim, vaig molt de pressa, és la nostra àrea assistencial, simplement que sapigueu que és la gran desconeguda, que els autors que siguin de l'ESGAE tenen una mútua molt important, una mutualitat, i per tant una mutualitat que, com que vosaltres no teniu nòmines, és molt difícil que ningú et faci ni pla de jubilacions, ni et doni crèdits, ni coses d'aquest tipus, perquè no ets un assalariat.
És a dir, per tant, quan et diuen i el seu salari i la seva nòmina, doncs no en tinc, doncs mira, ja se'n pot anar perquè no hi ha cap entitat financera que te doni crèdit. En aquest cas tenim 5 ajudes d'emergència social, vol dir que ho podem dir bastant orgullosos que ara per ara que sapiguem autors d'SGAE no està ningú fora de casa seva per no poder pagar una hipoteca. Per tant, estem en contacte amb tota la xarxa d'assistència social de l'Ajuntament, de tots els ajuntaments de Catalunya, perquè quan detectin un autor, guionista o director que està, o l'autor ho sap i ens ho va explicar, nosaltres tinguem un ajut d'emergència social perquè això no passi. Tenim un treballador social aquí a Catalunya que està anant a la situació personal per avaluar cas per cas quina és l'ajuda social que té, que diu això és una operació, per exemple, una cosa tan important per a un escriptor com perdre la vista. Però hi ha 3 guionistes molt importants, són dades molt protegides, que és gaire no explica ni noms ni cognoms, perquè són ajudes que donem directament al nostre soci, però sapigueu, si sou socis d'SGAE que la teniu, que esteu perdent la vista, que la Seguretat Social no t'atén aquesta operació, ni la considera que és prioritària, i per a tu és la teva feina als ulls. Bueno, doncs nosaltres tenim una ajuda, en aquest cas, de gent que s'ha anat fora d'Espanya a operar-se, amb ajuda d'SGAE per l'emergència social. Tenim tota una línia d'òptics audífons tremendo, és a dir, quedar-te sord en el món de la creació sense vista és fonamental, i llavors tenim unes ajudes molt importants per a aquest tema. I després el tema de responsabilitat social corporativa, que també és molt important. Aquesta tasca o aquesta imatge que tenia l'SGAE, evidentment que no ens la podem treure de sobre perquè hem fet coses molt malament i les hem explicat molt malament, i tot i que hi ha un nou Consell d'SGAE a Catalunya molt valent i que vol fer les coses molt en sèrio i molt diferent de com es feien abans, continuem tenint la imatge de que per problema de l'SGAE no es pot fer un benèfic de cine, o per problemes d'SGAE no es pot fer un benèfic de música. Bueno, doncs ara hem arribat a un acord amb totes les entitats més importants que fan projectes culturals, perquè ja tenim tot un protocol abans, és a dir, tenim un sistema engegat de denúncia, de renúncia de drets, en el cas de que els autors estiguin implicats i vulguin fer-ho, perquè sigui fàcil, i per tant estem signant moltíssims acords amb ONGs de tota Catalunya perquè a partir del teatre, de l'audiovisual i de la música puguin desenvolupar projectes comunitaris, socials, on la seva finalitat no és lucrativa. Això abans era un problema. Els nostres nous responsables del Consell, que estan molt implicats en això, han volgut que això canvi com un mitjó, i tenim molts projectes. Si alguns de vosaltres esteu en algun projecte d'aquestes característiques, només cal que ens truqueu i us direm com s'ha de fer. L'atenció a la gent gran, tenim només una persona atenent tots els conflictes de les persones grans, que no són poques, sobretot de soledat, i una bossa de voluntariat, és una bossa de voluntariat de gent que vol dedicar, una mena de banc del temps, gent que vol dedicar les seves hores d'autor per cuidar autors que són grans i que per ells són importantíssims. És a dir, no necessiten a vegades diners, sinó necessiten companyia. Per tant, doncs persones que puguin estar, i ens ho permet dir-ho així, el Guim Joan, que és el compositor més important, un dels més importants vius, i que la gent que surta de l'ESMUC tingui ganes de poder estar amb ell dimarts i dijous per estar amb ell i que els hi expliqui tota la memòria del que ha estat i del que era el Montpou, el Toldrà, el Montsalvatge i el que era la colla d'intel·lectuals de músics amb el Picasso, és a dir, converses fantàstiques, que el que fa és estimular la gent gran, fer-la companyia, i gent jove molt implicada per respectar l'autoria gran que tenim en aquest país, que és molta i a vegades oblidada i desconeguda, a banda de que tenen ajudes també econòmiques. I l'últim, que l'haureu sentit perquè va sortir per la premsa i el Montoro va estar a punt de rebentar la nostra ajut, al final ens hem sortit perquè hem anat a directiva europea i no ens ho pot negar el govern espanyol, és que els autors que els hi falten 2 o 3 anys per cotitzar, l'SGAE li ajuda aquests 2 o 3 anys a nivell de projectes relacionats amb alguna cosa de servei comunitari remunerat perquè li cotitzem a Hisenda aquests anys perquè pugui després tenir prestacions a l'Estat. Montoro ens ho va tombar, igual que va tombar el tema de que el dret d'autor no podia ser compatible, sabeu, amb les pensions,
És a dir, que va dir que no podien ser les dues coses, és com si tu diguessis que tens molts diners al banc i que de cop tens prestacions de l'Estat i aquests diners et desapareixen. Dius, escolti'm, aquesta propietat és meva. També ho vam portar a directiva europea i la directiva europea ens va donar la raó. Per tant, molt important, si coneixeu a persones que els hi falta un temps per anys de cotització, estem molt preocupats per tota aquesta part de l'autoria en aquest país que no està gens reconeguda i que necessita d'entitats de gestió que som com un col·legi professional. És una entitat privada, els seus socis són d'aquesta casa i necessitem desenvolupar tot aquest tipus d'ajudes directament perquè realment l'autor en aquest país està molt desprotegit des de tots els punts de vista. I intentant anar molt ràpid. Moltes gràcies.